Ahir era un dia històric a Santa Madalena de Polpís perquè es van instal·lar les campanes al campanar de l'església parroquial una vegada acabats els treballs de restauració de les mateixes que van ser realitzats pel taller 2001 Tècnica i Artesania SL. Mossèn Pedro Anyó, a peu de campanar, agraïa la rapidesa amb la qual s'han executat els treballs de restauració perquè durant esta Setmana Santa ja es podran fer sonar les noves campanes, especialment per a la resurrecció de Jesús, encara que bromejava el capellà del municipi sobre el nou sistema de toc. Diu que tocarà aprendre una mica d'informàtica perquè ara tot va per ordinador. Vam fer un càlcul de que llavors ja Pasqua estarien i han complit sense fallar. M'hauran de donar una lliçó d'ordenador perquè van en ordenador, això estem a l'últim crit, però jo crec que tot ho superarem i tindrem campanes la nit de glòria per celebrar la resurrecció del Senyor, que és la festa més important d'estos dies. El temps, des de luego, ha sigut, han fet dos toquets Sergio, el senyor alcalde, i han respost estupendament. I a part d'això, ja dic, la il·lusió de que tocaren a Pas, de poder tocar a Pasqua, pues s'ha complit. Tot el poble, tot, ha col·laborat en esta empresa i econòmicament pues, ja tornarem a replegar perretes per lo que faig a falta. Només ho sentiran i ja diran, bueno, ja tenim les campanes, en això ja és suficient. Jo crec que, i després la nit de glòria, tocarem el vol, a les 7 de la tarda diran, què passa? Que tenim campanes i que ha resucitat Jesús i que ho volem fer saber a tots. Els treballs de rehabilitació han tingut un cost de 15.600 euros, dels quals l'Ajuntament de Santa Magdalena n'ha aportat 1.200 i la resta s'ha aconseguit gràcies a les donacions i col·laboracions dels veïns. La sala del campanar de Santa Magdalena compta amb dos campanes, foses per la família Roses. La major, que porta per nom Maria Magdalena, està datada de 1940, mentre que la xicoteta és del 67. Tot el conjunt estava molt deteriorat i s'ha procedit a la restauració, tant dels bronzes a nivell acústic com de les instal·lacions auxiliars, perquè aquestes permeten el moviment de les campanes.